Doncs seguim als 105.3 de la FM i a radiosantfeliu.cat. És moment ara de rebre aquí els estudis de Ràdio Sant Feliu el David Márquez. Ell és cap de colla dels gegants de la nostra ciutat, el Guillem i la Violant. David, molt bon dia, benvingut. Molt bon dia, Sílvia, un plaer estar aquí. Què tal, com estàs? Molt bé, molt nerviós. Nerviós, perquè sí, és la primera vegada. Sí, és la primera vegada. Això... Però... De seguida passa. D'aquí una estona ja ni te'n recordaràs que era la primera vegada. David, recordes el teu primer dia als gegants? El meu primer dia va ser ja fa el 2010. Uh-huh. Jo tenia 8 anys i van venir a la meva escola, perquè jo soc de Salvador Espriu, van venir a la meva escola, el Guillem i la Violant, i hi havia companyes de la meva classe que estaven a l'entitat. I jo estava fascinat, vaig dir, uau, unes figures de... enormes, què fan aquí? I veure-les ballar i veure com es movien i tot va ser com l'iniciativa per dir a la meva mare, mama, vull estar als gegants de la ciutat i vull portar en un futur el Guillem i la Violant. Mm-hmm. Què ha suposat per tu el fet de pertànyer a una colla gegantera com aquesta? És com estar en família, o sigui, estar amb persones que mai diries que t'haguessis ajuntat amb elles, de diferents edats, de diferents col·lectius, i és pertany a una família, i ara que sóc cap de colla, és estar per elles, cuidar-les, saber que els hi falta, i vetllar perquè s'ho passin bé, perquè al final estar als gegants és gaudir amb les persones i gaudir també dels gegants. Uh-huh. Com s'arriba a ser cap de colla? Has de passar una mica per totes les fases? Sí, clar, jo vaig tenir com l'avantatge aquesta d'aquest des dels 10 anys fins a... vaig començar el 2023. Clar, aquest llarg procés doncs, va ser conèixer la gent, portar-me amb elles, als grans, i em deien, uà, ara és cap de colla, i et veia, i et teníem vist com que eres així de petit. Clar, és com un procés, és com una evolució, uh-huh. I, bueno, i al final acabat sent doncs, el que sóc ara, el cap de colla, els gegants de la ciutat. David, justament explicaves no, que vas conèixer els gegants veient per primera vegada aquestes figures tan impressionants sí, a l'escola, no? Sí, la visita que van fer a l'escola. Sí, sí, sí. Com n'és d'important fer pedagogia de la nostra cultura popular als centres educatius? O sigui, pensa que en un futur són els nens els que portaran els gegants. S'ha de fer cantera, s'ha de fer canalla. I què millor que donar a conèixer les figures portant-los a les escoles, als instituts, perquè els nens es coneguin, sàpiguen com són, com és, i que en un futur, com em va passar a mi, tant de bo, formin part d'aquesta gran com família i entitat. Uh-huh. Sí, sí. Si haguessis de parlar de la situació de les colles geganteres en general, no només aquí a la nostra ciutat, sinó, per exemple, a tot Catalunya, no? Mm. No sé, si fossis metge, eh? Mm. Quin seria el seu estat de salut? Ara Estaria sa? Estaria allò... Ara mateix està en decadència. Pensa que ara la... Ui, en decadència? La meva? En decadència. Em refereixo a que ara la joventut... No està tant per lo que és la cultura, els hi costa més... Però no està en estat crític, eh? No, no està en estat crític. Ni a la UCI, ni... No estan a la UCI encara. No, molt bé. Però pensa que ara costa molt que gent jove, sobretot, tendeixi a apuntar-se a aquesta mena d'activitats. Uh-huh. I pensa també que són... O sigui, que, per exemple, jo a la colla, quan tenia 16 anys, com que tots els joves de la meva edat se'n van com desapuntar. Uh-huh. I clar, estava jo sol. Però, i clar, i costava molt, doncs, incitar aquests adolescents a apuntar-se. Però, bueno, tema nens i tal, està molt bé. Segueixen amb aquest espíritu. Uh-huh. I bueno. És a dir, ara mateix... Aneu tirant, podríem dir, a nivell català, però sí que hi ha futur, no? Sí, hi ha noves generacions que poden fer aquest relleu. Sí. Uh-huh. Mm. Molt bé, no? Això està molt bé. Una altra cosa que et volia preguntar és quin és el teu record més important, no?, del teu pas per la colla gegantera, allò típic, no?, que quedes amb els amics per sopar i aquella anècdota que sempre surt o aquell moment que recordes amb especial carinyo, no? El meu...
Buah, sí. El meu record amb Especial Carinyo va ser... Clar, jo vaig entrar el 2010, el 23 d'abril del 2010, justament a Sant Jordi, i aquell any, aquell mateix any, a l'octubre, vaig ballar a Vall de Gegantons. Clar, jo era el nou, i ja com van veure, no sé què van veure, que van dir, aquest nen ballarà, no portava ni un any, i ja vaig ballar el primer ball de Gegantons, i me'n recordo que com els altres nens estaven com gelosos, en plan, per què ell sí, i nosaltres que portem 2 o 3 anys, encara no hem ballat. I, bueno, això em fa gràcia, la veritat, i ho recordo amb molta estima, la veritat. Uh-huh. Que confiessin en mi en aquesta oportunitat. David, i la millor sortida que heu fet? Perquè, clar, no només balleu aquí a la nostra ciutat, sinó que visiteu altres pobles i ciutats, no només de Catalunya, sinó d'altres llocs. Virona, que ens agrada molt, és la del poble veí, Sant Just, que cau a mitjans de juny. És a dir, no cal anar gaire lluny, eh? No, no queda gaire lluny, no hem de transportar-nos molt. I és, a la colla li encanta, i perquè després de la cercavila sempre es fa un sopar a Can Ginestar, amb llums, i no sé, ens ho passem molt bé, després com que hi ha una petita festa, i no sé, i és com una germana entre les colles i entre nosaltres, que a altres sortides no passa. I per això sempre que anem és com, uau, Sant Just. I cada any la demanen, eh? Uau, Sant Just, volem anar a Sant Just. Però per què passa això? És a dir, per què s'estableix aquesta... No sé, perquè pensa que tots, al cap i a la fi, estem en el mateix punt, en plan, volem cuidar unes figures i volem pensar-s'ho bé. I aquell, o sigui, és aquest moment de anem a gaudir del que estem fent, anem a passar-nos-ho bé. Sí. David, justament ara es van presentar fa ben poc els Gegants Vells. Hi ha rivalitat, hi ha pic entre... No. Ara que no ens escolta ningú. No hi va haver rivalitat. Ens va sorprendre molt a l'hora de quan ens vam assabentar, però bueno, ja ho hem parlat, ja no hi ha pique. Ah, això vol dir que hi va haver. No, va haver com disconformitats per part dels vells de la colla, de la gent que sempre havia estat, però bueno, al final, al cap i a la fi, som dues entitats que anem a fer el mateix, o sigui, inculcar la cultura popular amb uns gegants, i al final, i pensa que som les dues úniques colles de Sant Feliu i Llobregat, o sigui, si hi ha rivalitat entre nosaltres, no avancem. Llavors, què més que aquesta amistat o cordialitat per poder seguir endavant i... Doncs ben fet. Sí. Va ser una mica com amb el comerç, no? Hi ha gent que considera que una sabateria es posi al costat de l'altra és competència, però a l'hora de la veritat, si vols anar a buscar sabates, què millor que trobar-te un carrer amb diferents comerços del mateix. Sí. Doncs passaria una mica amb la cultura al final, no? La finalitat és la... Sí, és la mateixa. És la mateixa, molt bé. I en tots aquests anys, com han evolucionat el Guillem i la Violant? Doncs no n'ha evolucionat gaire. Clar, jo vaig entrar l'any on es van estrenar els vestits que porten actualment, o sigui, els vestits que porten ara ja tenen 14 anys. I prèviament se'ls havia fet dos vestits, però eren bastant similars, seguien la mateixa essència del que són ara. És a dir, ella un vestit rosa, ell la capa blava... I clar, no han tingut aquest canvi notori en el vestuari. Però hi ha ganes de canviar-los o voleu mantenir l'essència? Aquesta va ser una disputa entre tota la colla, però... Bueno. Ui, no em diguis que és com les disputes polítiques, que hi ha dues fraccions. No, els que són partidaris d'una cosa i clar, ja ho veuràs. Clar, estava com la jovent, que sí, anem a canviar-ho, ja estaven com els que porten sempre, que van dir, vale, mantenim l'essència. I crec que hem aconseguit aquest punt d'unió entre les dues, entre els dos extrems. Perquè és possible, no? És possible. Incorporar novetats mantenint l'essència de... És possible. I això passarà? Passarà aviat? El 14 de setembre de 2024, a la plaça de la Vila, a les 8:30 de la nit, en un espectacle nocturn amb llums i amb convidats especials, s'estrenarà la nova imatge del Guillem i la Violant, els Gegants de la Ciutat. Molt bé, molt bé. Sí. I ens pots avançar alguna cosa? Ja sé que no ens ho pots dir tot, perquè si no, clar, no té gràcia, però... L'únic que us puc dir és que sorprendran molt.
sigui, la gent no s'ho espera. Ja ho parlàvem entre nosaltres. No s'ho espera. La gent no està preparada pel canvi, no està preparada. Heu arriscat molt. Hem arriscat bastant, però hem intentat que quan tu els vegis diguis, són a Guillem i la Vila. No veurem uns gegants completament diferents, però sí que veurem uns gegants renovats amb una indumentària rigorosa en l'època que representen. És a dir, ell un cavaller de la senyoria Sant Feliu, de la família d'Urfort del segle XIII, i ella una princesa i futura reina de la cort d'Aragó de principis del segle XV. Molt bé. Doncs escolta, David, estarem impacients per veure aquest espectacle i a veure quina sorpresa ens deparen els gegants de la nostra ciutat, el Guillem i la Violant. Amb ganes, estem tots amb molta ganes. Sí. Doncs David Márquez, recordem, cap de colla dels gegants de la ciutat. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres per haver-me convidat. I que vagi molt bé. Moltes gràcies. Ja que ha passat ràpid, oi que va bé? Sí. Doncs ja estem. Ah, perfecte. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Adéu.